retard, agrair-vos a tots la vostra presència avui aquí. Per nosaltres és una satisfacció, per l'INECA, poder haver organitzat aquesta jornada sobre recerca en un sentit molt ampli. Segurament els que us hi dediqueu més direu, bueno, l'hauríem organitzat d'una altra manera o hauríem pensat d'una altra manera, segur, però en tot cas recerca en sentit ampli. Per nosaltres, que entenem i sabem que la recerca és un sector fonamental de la nostra economia i segurament serà molt més important a futur, també hem pres consciència i teníem la mala consciència de que era un dels temes en els que l'INECA li dedicava o poca atenció o no una atenció sistemàtica. Esperem que a partir d'aquestes jornades d'avui, de la col·laboració que iniciem amb la Comissió d'Universitats, Recerca i Innovació del partit, doncs puguem agafar aquesta sistemàtica de treball, de que no tractem la recerca només d'una jornada de tant en tant o unes sessions de l'escola d'estiu cada 2 o 3 anys, sinó que puguem fer un treball que sigui molt més sistemàtic i regular. Jo el mes de novembre, amb la inauguració d'unes altres jornades, deia que només es fa preguntes a aquell que és conscient que no ho sap tot o que no sap res. I els pares amb fills, com és el meu cas i com és el cas segurament de molts de vosaltres, doncs de fet, o en tot cas parlo per mi, un té la sensació que està fent recerca constantment, perquè està sotmès a preguntes constantment i preguntes que a vegades tenen gràcia per elles mateixes, però hi ha preguntes que només tenen sentit si se saben trobar les respostes, no? Les preguntes dels nostres fills per nosaltres doncs tenen gràcia per elles mateixes gairebé sempre perquè són els nostres fills, però en canvi quan ens sentim, o en tot cas és una sensació molt personal, quan et sents pare de debò és quan les preguntes dels nostres fills tu els hi saps trobar una resposta que com a mínim generen aquella reacció de vale, donen mitja volta i se'n van, però dius, ara li he pogut contestar, i allò, aquesta sensació de donar resposta a preguntes que a vegades sembla que no saps d'on surten, i ara estic pensant en el Manel Sitges, que en el Facebook ens il·lustra sovint amb preguntes d'aquestes característiques. Doncs el poder donar resposta a preguntes que a vegades et sorprenen o que tu no t'hauries plantejat dona satisfacció. A mi ja em perdonareu, però els recercaires, agafant el concepte que jo li he sentit dir al conseller Mascolell, doncs us veig com una mena de, ja m'ho perdonareu, de Peter Pan 3.0 o 4G, en el sentit de que la recerca posa en qüestió allò que Peter Pan ho fa amb els adults, doncs la recerca posa en qüestió allò que la gent, entre cometes, normal, doncs donem per natural i no ens qüestionem constantment sobre tot el que ens envolta, no? I per tant, el posar en qüestió allò que ens envolta o allò que no sabem o preguntar-nos per coses que no sabem, doncs ens acaba donant respostes que ens obren mons nous. Són mons nous que ens fan la vida més fàcil, que fan la nostra indústria més neta i sostenible, mons nous que fan la nostra salut més previsible i per tant més forta, mons nous que fan les nostres ciutats més properes, més intel·ligents, malgrat que encara no hi ha un recercaire que sigui capaç de fer-les més humanes, que fan que la nostra voluntat de tenir una economia que reparteixi millor les riqueses segueixi trobant camins, malgrat no sempre tinguem èxit, i malgrat que cada dia hi hagi qui s'hagi llevat amb la idea de fer-nos la vida més difícil i impossible. En qualsevol cas, per l'INECA, ho deia al principi, és una satisfacció haver pogut coorganitzar amb la Comissió d'Universitats i Recerca d'Unió aquesta jornada, i per tant jo crec que em correspon fer públic i traslladar l'agraïment profund d'INECA a l'Arcadi Navarro per personalitzar-ho amb algú. Jo sé que ha sigut una feina col·lectiva, però les coses a vegades s'han de personalitzar i per tant jo vull personalitzar-ho amb la feina que ha fet l'Arcadi Navarro i tota la seva gent. L'Arcadi, quan li vaig proposar fer-ho, va trigar 3 segons a dir que sí. No em vull oblidar tampoc el Pep, que quan li vaig dir, escolta, hauríem de fer alguna cosa, em va dir l'Arcadi Navarro. I vaig trucar a l'Arcadi i vaig dir, el Pep, com sempre, tenia raó, perquè en 2 segons vas dir que sí, segurament sense saber a què deies que sí, però en tot cas vas dir que sí. Agrair-li també la feina al Marcel Oliver, que sé que us ha estat acompanyant en totes les meves absències, que són sovintejades, i ha anat fent el seguiment de tota l'organització d'aquesta jornada, i com sempre m'agrada fer amb la Mireia Roniz i a la Núria Nogués, a la Gemma Nadal,
i la Isabel, que són allò, la gent del backstage, que normalment no les veiem, però que són els que estan cada dia, els que han arribat aquí avui a les 7:30 del matí, els que ens han enviat un WhatsApp en alguns dient pel camí que et vaig dir no vinguis, que està ple de fang i canvia, doncs també a aquesta gent un agraïment molt especial. Desitjar-vos bona feina. Jo no em podré quedar tota l'estona perquè tinc un altre compromís familiar que no el puc deixar passar, però estic segur que fareu molt bona feina, que les conclusions seran valuoses i sobretot jo crec que ens hem de posar uns deures, Arcadi, que és que ho seguim fent. Potser no cal que siguin grans jornades, però en tot cas una feina continuada que vosaltres la feu, doncs aprofitar les sinergies entre l'institut i la comissió. Doncs res més, moltes gràcies, que tingueu un bon dia de feina, ja que no és un bon dia de sol. Gràcies.